poeta de la claror. No t'oblidem, Salvat. Sense el ressò del drink i el brill de l'or malvat, voldria anar pel món com el món no en té cura, que trobés pel camí la noia jove i bruna i la pogués besar. Sense el ressò del drink i el brill de l'or malvat, voldria anar pel món com el món no en té cura, que trobés pel camí la noia jove i bruna i la pogués besar l'altra després de l'una. Abans una tonada i després un vell cant. Canti l'abraç de la més joguinera i que en pujar trascant per la nova drecera encara em fes adéu. I jo li llançaria un llaçamí per festa, per si no ens veiem més, que encara que besés a un altre caminant, pogués jo anar pel món sense el ressò del drink i el brill malvat de l'or. Papa Seid. I ara, tot seguit amb vosaltres, l'actriu Cristina Places amb Vicent Andrés Estellers. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera, i tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs
un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit, després del teu silenci estricte, camines decididament. Vicent Andrés Estellés.